Doncs bé, avui és el segon dia d'una convocatòria de vaga que continua després dels 5 dies de vaga dels mesos de març. Avui és vaga de tot el dia. Estem en una situació que el Departament d'Educació encara no ha convocat el comitè de vaga per fer una negociació real, que és una de les reclamacions que portem fent des de fa molt de temps. El propi departament s'omple la boca de dir que estan disposades a negociar, però a la pràctica no és veritat. Diuen que ens aixequem de les meses, el propi conseller, i jo vull recordar que el propi conseller no s'ha assegut ni una vegada amb la part social per negociar. Llavors, volem avisar el Departament d'Educació que aquest, com hem dit anteriorment, és el segon dia. Encara queden dues jornades més de vaga, una parcial el dia 2 i una de sencera el dia 9 de juny. Convidem a tothom a que surti al carrer perquè se'ns escolti. Hem de ser molts i moltes perquè aquesta administració vegi que el professorat no està gens content amb com ens estan cuidant i els animem a continuar amb la lluita.